La passada setmana el govern de Reus anunciava una despesa de prop d'un milió d'euros en la redacció d'avantprojectes i projectes executius de la reforma urbanística que plantegen a la zona del Carrilet. Una reforma que preveu el tancament de l'actual mercat el juny de 2024 i la construcció de diferents equipaments com un alberg o una sala polivalent on poder celebrar diferents esdeveniments. Un anunci que aquest dijous el PSC ha volgut criticar obertament, assegurant que l'executiu municipal no ha fet res a la zona en els darrers 4 anys. El que vol fer amb aquesta proposta és novament salvar la cara de 2 coses. De la pèrdua de credibilitat que ha tingut de la seva gestió respecte al barri i, en segon lloc, de justificar que al cap i a la fi molt parlar, però aquí no s'ha fet res. En aquest barri el govern no ha fet res. I això han de salvar la cara. El portaveu socialista Andreu Martín, a més, ha retret a l'executiu de Pellicer que la licitació s'hagi fet a través d'un decret d'alcaldia sense informar la resta de grups municipals. Un posicionament que, assegura Martín, busca evitar el debat públic. Això s'ha aprovat a través d'un decret d'alcaldia i una junta de govern local sense participació dels grups municipals. Nosaltres és que no hem parlat d'això ni en comissió informativa ni en ple. Això arriba a un final d'agost, no sé, com si no es volgués afrontar el debat públic de, probablement, l'element més substancial de dinamització urbanística de la ciutat, plantejat per aquest govern. Els socialistes també han carregat contra el procés participatiu engegat al barri. De fet, el portaveu ha incidit en el fet que cap de les 2 grans demandes de la ciutadania, que es mantingui el mercat obert i que s'instal·li algun equipament sanitari a la zona, no es recullen en la proposta. Una proposta que, afirma Martín, conté interessos partidistes. Hi ha una amalgama, hi ha una suma de coses. Això sembla com quan, mira, doncs el que un dia et vaig fallar, per el que sigui, i començo a regalar-te de tot. I et poso un alberg, i et poso un servei d'acollida de no sé què, i et poso un espai de concerts i no sé quant, i començo a ficar coses, un regal amb moltes coses. El que, de tot el que vosaltres ho diu, farem, però farem el que a mi em va bé. El que d'alguna forma s'alinea amb uns interessos de govern, de partit, d'ajuntament. Els socialistes també han carregat contra la manca de pressió que creuen que existeix per part del govern municipal envers la Generalitat, responsable, a tall d'exemple, de tirar endavant la reforma de l'estació d'autobusos que fa anys que es troba estancada.